Aquest alcalde i aquest govern municipal seguirem més compromesos que mai a protegir Barcelona de la inestabilitat política i evitar que aquesta inestabilitat afecti els serveis públics, als ciutadans, en el seu dia a dia. Avui els anuncio que el govern de Barcelona continua endavant amb la tramitació dels seus pressupostos municipals tal i com estava previst.